Paraules en silenci, un temps de ràdio on la inspiració, l'art, la bellesa i les emocions murmuren dolçament a cau d'orella. Paraules en silenci, un programa intimista i pausat de Ràdio Pego. Quedem cada dimarts a les 10 de la nit. La llibertat no fa feliços els homes, els fa senzillament homes. Això ho va dir en certa ocasió Manuel Azaña, polític i escriptor castellà que va viure entre els anys 1880 i 1940. Molt bona nit a tots i a totes. Benvinguts a una nova edició de Paraules en silenci. Una edició que val a dir provarem de fer-la plaent i entranyable. I és que a partir d'ara mateix tenim pràcticament una hora per davant per a parlar de literatura. Una estona llarga carregada de propostes i continguts seductors. Una estona llarga que volem aprofitar per a recordar i homenatjar un llibre d'un escriptor de la Costera. Tenim així doncs un pla interessant per a vosaltres, un pla distès i persuasiu. Us convidem que ens acompanyeu fins a les 11 de la nit. Us assegure que intentarem fer-vos somiar. Salutacions de Manel Arcos i de Vicent Morera, que és el company que s'encarrega del control tècnic. I abans d'entrar en matèria, vull recordar-vos que els programes anteriors podeu escoltar-los al web de Ràdio Pego i també al blog homònim de blogspot.com.es i al grup d'amigues i amics del Facebook. I ara sí, entrem ja en matèria. Aquesta nit tenim dos convidats de luxe amb nosaltres. Dos convidats una mica especials. Ells guarden silenci, romanen en silenci. Un dels convidats el tinc ací damunt la taula. Es tracta del llibre titulat Dones d'aigua, homes de fang. L'altre convidat el tinc al meu costat. És precisament l'autor de Dones d'aigua, homes de fang. Toni, bona nit. Bona nit. I benvingut. Gràcies. Toni, què et sembla si mentre et presente tu signes i es dediques el llibre? Perfecte. I qui és Toni Cucarella? Toni Cucarella és el pseudònim de Lluís Antoni Navarro i Cucarella.
Cucarella va néixer a Xàtiva en 1959. Als 14 anys es va incorporar al món laboral. Des d'aleshores ha realitzat tota classe d'oficis per a guanyar-se la vida. Ferrer, collidor de fruita, manobre, fuster, escatador de taüts, aprestador de teixits, carter, agent comercial, llibreter, etc., etc. El seu currículum acadèmic s'esgota amb el títol de graduat escolar que va obtenir en 1981 en una escola permanent d'adults. I ara ja tenim enllestida la dedicatòria que ens ha preparat l'amic Toni Cucarella i diu: a Manel Arcos, incansable, generós. Jo sé que tinc un amic a la banda d'Oliva. En veure-nos junts, una abraçada, Toni Cucarella. Per cert, Toni, veges si et sonen aquestes paraules. Diu això: mira si he corregut terres, que he estat en Alfarrasí, en Atzeneta i Albaida, en el Palomar i així. Així comença la versió de la malaguenya de Barxeta que el cantador i músic Carles Dénia i la nova Rimaire van arranjar per a l'àlbum Tan alta com va la lluna. Si he corregut terres, que he estat en Alfarrasí. En Atzeneta d'Albaida, en Atzeneta d'Albaida, i en el Palomar i així. Natxella i Navarrés, Volva i Corpi i Boquella. La Granja, Rogla i Vallès, Cabar d'Alberic i Antella, l'Alcúdia i Massalavés.
si he vist meravelles, que he vist les aigües del riu. Banyant-te la pell morena, banyant-te la pell morena, i en la cremor de l'estiu. Si he corregut terres des de ponent a llevant, i ara deixeu que descanse, i ara deixeu que descanse, i a la voreta Estem de tornada quan són les 10 i 16 minuts de la nit. Toni, quan comences a tenir interès per la literatura? A veure, quan jo era xiquet, anava a l'institut, una experiència fracassada perquè no vaig acabar. Segons els amics que tenia en aquell moment, deien que jo, quan me preguntaven allò, què vols ser quan sigues major, jo sempre deia que volia ser crític de cine i escriptor. Lo de crític de cine era coherent, perquè jo no eixia del cine, sempre en galliner, sempre les cames plenes de bambolles per culpa de les puces i les xinxes que hi havia en aquells cines. Però lo de literatura, lo de ser escriptor era més difícil perquè jo no llegia, no tenia llibres a casa, no sé per què redactava bé, vaig guanyar algun premi de relat, de conte, no. Però no havia sentit mai el desig realment d'escriure. Pot ser una cosa d'aquelles estranyes, no entens. Però quan tenia 16 anys, 15, vaig començar a llegir, una afició com una altra que tens tardana, no? I a partir de començar a llegir me va vindre, diguem-ne, la necessitat de contar les meves pròpies històries. Jo crec que ahir sí que és realment quan naix l'escriptor, no? Aquella idea de aquests escriptors que a mi m'agraden, aquestes històries que a mi realment me fan goig, jo vull escriure com ells. És a partir d'ahir, pot ser 17, 18 anys. Tu, diríem, t'interesses per la literatura, i en els teus currículums figuren noms de mestres de la literatura, personatges cèlebres com Kafka, Beckett. Beckett no ha aguantat bé el pas del temps per a mi, com entre les meves vocacions. Ahir precisament vaig estar fent una conferència en l'Escola de Magisteri de València parlant precisament de la vinculació de llegir i escriure, i precisament contava com Kafka va ser fonamental per a fer-me escriure. Van ser les seves primeres històries que llegia de Kafka,
formen part d'aquell impuls, no? Veig que amb el temps s'ha anat oblidant-lo, perquè jo vaig començar a llegir curiosament autors del teatre de l'absurd, com Ionesco, com Samuel Beckett, com Tot esperant Godot, per exemple, que és un clàssic, com Artur Adamov. Una cosa estranya per algú que comença a llegir, que teòricament hauria de llegir coses molt més senzilles de llegir, no? Que diré Salgari, Verne, Stevenson, no? Aquella literatura que avui juvenil, no? Que està més assequible, però no, jo començo llegint, potser perquè eren els llibres que em deixaven els meus amics, els llibres que potser vaig comprar en una llibreteria de vell, pura reflexió, i a partir d'ací jo m'enganxo a llegir, aquells autors m'agraden. I ja t'he dit, però és solament Kafka quan jo començo a trobar que hi ha unes històries per contar i me naix el desig també de començar a contar jo també les meves pròpies històries. D'això volem parlar. Quan comences tu, diríem, a despertar-se en tu la inquietud per escriure? En quin moment de la teua vida? A mi sempre m'havia agradat contar mentires. No mentires en mala fe, no? Però de nano sí que recorde... Ficció. Sí, m'agradava muntar-me unes pel·lícules molt estrambòtiques que, clar, els meus amics, com que eren tan inversemblants, doncs no les prenien com a mala fe, no? Estava contant-nos una altra història. De fet, m'ha agradat sempre escoltar i contar. La literatura oral en aquest sentit forma part de la primera literatura, no? L'altra literatura ve després, però dic, aquesta necessitat, jo crec que de l'ésser humà, de sentir, de fabular, de construir mons, de crear personatges. No sé si un se sent com un déu, no? Jo en qualsevol cas no sóc un déu tirà, no? Crees personatges, me'ls estime i sempre vull que el millor per a ells, encara que es posen en situacions realment a vegades molt difícils, no? Però crec que forma part de l'ànima humana aquest desig d'escoltar històries i de contar-ne, de crear-ne, no? Jo crec que és un costum atàpic, forma part de l'ésser humà. Toni, els escriptors que veniu així convidats al programa, sempre m'agrada preguntar-los pels seus orígens en l'ensenyament, que em conten anècdotes en aquest ensenyament públic, suposo. Parlem dels teus estudis primaris. A on curses tu l'ensenyament? Jo vaig anar a una escola que es deia, li diuen el Vernissa. Era una escola que realment era el pati del col·legi dels Sants Joans, que a l'estiu feien cine. Era un cine d'estiu, cine Vernissa. El barri del Raval de Xàtiva. El barri del Raval de Xàtiva. D'alguna manera l'espai d'una de les novel·les, no? Xàtiva, tota sencera, és espai de les meves novel·les. Allí recordo que era un pati enorme, era un cinema, i el que més m'agradava era amb una regla on estava la cabina del televisor del projeccionista. Sempre anàvem fusant a veure si podien treure algun d'aquelles fotogrames que tallaven de les pel·lícules i m'agradava col·leccionar-los. Potser per això el cinema sempre m'ha agradat moltíssim, no? Coincidim en aquesta ficció. Clar, i si és el pati el que veies una gran pantalla de cine. Era curiós. Ja us donaven llet en pols i les botelletes de leche al Prado, que començaven, veu que es veien baixers, diuen, aquesta gent ja que a veure si s'estiren una miqueta, no ens estirarem molt, no? Una miqueta més jove que tu també l'has conegut. Després vaig passar al Martínez Beiber, que era pràcticament el mateix col·legi, però era un col·legi nou, i això, eren aquells col·legis que entràvem prietas las filas recias marciales nuestras esquadres van, entraven cantant himnes marcials, Santa Ave Maries i Pare Nostres, però en fi, era el que hi havia, no? És l'època. És l'època. Jo l'únic que recordo malament és que hi havia un mestre que sempre ens pegava la regla en la punta dels dits i sempre anaven a casa en els dits coents. Típic d'aquella època. Típic d'aquella època. Sí que recordo, per exemple, que m'agradava fer redaccions. Això sí, com me diuen, avui farem redacció, era el que més m'agradava, no?
possiblement per allò que dic, contar mentires, la redacció formava part també d'aquest món de ficció. D'aquest món de ficció. He llegit en la teua biografia que hi ha un moment en la teua vida que decidixes emprendre la marxa i anar-te'n a viure a Barcelona. Això per què, Toni? Perquè la meva dona va trobar feina allà i jo no en tenia, sí. I vaig decidir fer aquell camí, més que res doncs per això, perquè havien de continuar junts i Barcelona me feia goig anar a Barcelona. Vull dir, jo en València, per exemple, tenia molt mala relació. Tinc encara mala relació perquè mon pare estava malalt i jo l'únic que anava a València era a l'hospital a veure mon pare, i això ha creat sempre una barrera terrible entre mi i València, no? Concepte. Sí, anar a València era anar a l'hospital a veure mon pare, que va morir jove quan jo tenia 10 anys, i no, en canvi Barcelona era un món increïble, no? Jo havia anat quan tenia 15 anys. La primera vegada que vaig eixir de casa va ser per anar a Barcelona. Bueno, vaig anar a fer la verema. Això també és una aventura terrible. Bueno, terrible no, realment va ser una aventura fantàstica, tot s'ha de dir, perquè realment conserva moltes coses molt interessants que s'han utilitzat per a les novel·les també sobre el que era la verema. Però Barcelona, la primera vegada que anava pel meu compte era eixir fora de l'ou, no? Anaven uns amics a veure Barcelona i allò va ser extraordinari, no? I sempre te quedava aquella cosa de que Barcelona era allà lluny, no? Una gran ciutat. I quan vaig tindre l'oportunitat de tornar a Barcelona ja va ser, doncs això, per posar-me a viure per allà, i continua anant sovint perquè tinc amics, tenia amics, la meva dona i jo. Perquè allí vius quants anys estàs a Barcelona? 8 anys, en un barri popular, primer bàsicament en Sants, que és un barri tradicional de Barcelona on estava plagat de valencians, per cert. Hi havia una colònia de valencians increïble, de gent que havia anat després de la guerra a treballar en fàbriques i en fi, sovint trobar-nos a la porta del carrer, gent de Canals, gent de Xàtiva, d'Estubeny, de Xixona, vivien en aquell barri. És en Barcelona on coneixes l'editor de Columna? Sí, conec l'editor de Columna en unes circumstàncies literàries que avui crec que ja no es donen. Aquella editorial Columna la van fundar tres joves, ells tenien 2 o 3 anys més que jo quan jo vaig començar a publicar, que em diuen a la vora dels 30, un poeta, un personatge, diguem, que es dedicava a la cultura, que era Miquel Alzueta, i un dissenyador gràfic, que era Ricard Badia, que feia les portades. I aquesta gent el que volia era contactar amb la gent jove que en aquell moment comprava llibres, que pensava que la literatura catalana estava en mans de gent molt major, no? I molt canònica, i calia buscar escriptors joves que connectaren amb aquests lectors joves que buscaven una veu que els fora més actual, i buscaven això, buscaven autors a través dels premis, a través de fotocòpies. Jo recordo que canviava fotocòpies als amics i saludats perquè no tenien altra opció que llegiren allò que jo escrivia que a través de la fotocòpia, i curiosament una d'aquestes fotocòpies en relats va arribar a mans de Miquel Alzueta, via crec que Ferran Torrent i Jesús Huguet, que aleshores estaven per la Diputació, i no sé exacte, ara no recordo molt bé, però la bona qüestió és que va arribar a les seues mans i em va dir, mira, aquests contes són impublicables perquè eren realment pura teràpia de gent, de persona aturada sense feina que anava contra el món i contra tots, no? Eren contes molt desficaciats i molt desgavellats, però em va dir Miquel Alzueta, si fas una novel·la i ens agrada te la publiquem. Jo, que fins aleshores havia escrit per pura afició, no? Home, si jo treballava en fàbrica, o treballava en l'obra, o treballava en fora, l'última cosa que em passava pel cap és dedicar-me a la literatura, no formava part del meu món, no? Jo no tenia relació ni amb escriptors ni amb professors ni res, el meu món era totalment a banda, per tant no m'imaginava la vida com a escriptor, no? Simplement escrivia per pura afició. Clar, però quan algú te proposa, si me fas una novel·la i m'agrada te la publique, això crec que és una loteria. Considero que l'única vegada que m'ha tocat la loteria és quan Miquel Alzueta em va dir, si me fas una novel·la i m'agrada i te la publique, em va dir, aquesta és la meva oportunitat. És l'època romàntica. Sí, i jo em vaig llançar al bou i vaig dir, què explique? Aventures i despertures d'un aturat
valencià perdut per Barcelona. És el primer recurs, la pròpia autobiografia, encara que sigui molt manipulada, no? com a pura ficció, no? I afortunadament li va agradar, però no li va agradar el meu cognom. I decidiu, sí que és veritat. Navarros n'hi ha molts i tu t'has de destacar. Aleshores me va donar una primera lliçó, diguem-ne, del món del màrqueting, no? No només has de ser un bon escriptor, sinó has de tindre un nom que sone, t'han de fer una portada que realment siga atractiva, i de fet la portada que feren per a Cul Fresc, que va ser la primera novel·la, va passar als annals, diguem-ne, del disseny gràfic com una de les portades més impactants. Pura sexualitat, sí. Hi havia una xicona en unes curves precioses i realment quan es parla del disseny gràfic en el llibre, a vegades se parla més de Cul Fresc per la portada que no pel contingut, llàstima, pel text. Toni, jo m'agradaria saber que explicares per què un home com tu es presenta sempre en roba de batalla. La roba de batalla és la roba que es posen per a treballar, per anar a la feina, no mos mudem. No sé, quan vaig treure aquell bloc en roba de batalla era precisament per això, no perquè volguera batallar contra ningú, que sí, òbviament batalles amb les idees i amb les coses, sinó perquè estic en roba de feina. Si el debat és baixar, diguem-ne, a l'arena, baixar al solc, i presentar-nos cara a cara amb la gent, amb les idees que tenim, i discutim-les i parlem-ne d'elles. No es tracta de ser un debat, diguem-ne, fi, mudat, que moltes vegades no aporta res, pura dialèctica, però no entres mai a la profunditat de les coses. Jo volia entrar a la profunditat de les coses dins del meu nivell i de les meves possibilitats. Perquè en molts comentaris del teu blog, que es diu Toni Cucarella, en roba de batalla, parles molt, reflexiones molt sobre, diguem, l'existència de la nostra llengua pròpia. Sí, perquè un poble és la seva llengua. A mi em sorprèn moltíssim, per exemple, els irlandesos, que tenen un sentiment molt fort d'irlandesos, i jo no entenc com, si se senten tan irlandesos i han lluitat fins i tot contra Anglaterra per independitzar-se d'ells, com és que han deixat perdre la seva llengua i la seva cultura, siguem com han arribat a ser un país independent. Jo he llegit molta la cultura tradicional, poesia, literatura irlandesa, i veig que és una literatura riquíssima, i s'ha perdut perquè la gent ja no parla l'irlandès, ja no parla el gaèlic irlandès. Jo mirava aquesta situació de la llengua i pensava en la nostra pròpia, i com que he sigut una persona que ha viscut la llengua en el carrer, en uns moments en què el carrer era valencià, i aquesta pèrdua de la llengua portava aparellada la pèrdua de tota la cultura que transmet aquesta llengua. És a dir, pensar que una llengua només serveix per a demanar l'hora o demanar el pa i comunicar-nos, entre cometes, això és molt pobre. Una llengua transmet tota la cultura d'un poble en l'acte habitual de la parla, quan fem una frase feta, quan diem, i si parlem d'una cosa que tu i jo coneguem perfectament, diguem, hem acabat com Camot, com estirant d'un fil, arribem a la pròpia història del propi país. Camot és un habitant de la nostra llengua, com és el Saginer, com és el Moromusa, com són les Encantades, com són les Dones d'Aigua. Formen part de la nostra llengua. És en la nostra llengua que viuen. Quan mor una llengua, tots aquests personatges moren. I nosaltres hem de fer el possible per mantenir la llengua no simplement com un sistema de signes que serveix per a explicar coses estandarditzades, no? Explicar una lliçó de matemàtiques, una lliçó d'història. La llengua comporta tota la història d'un poble des dels seus orígens. El Moromusa, per exemple, és un personatge que té més de 700 anys, que durant més de 700 anys ha anat de boca en boca mantinguent la seva presència
vivint En des de aquesta l'idioma. comarca també és conegut el Moro Musa. El Moro Musa. I clar, de tota aquesta gent que dic que a vegades ens fa entendre que una llengua comú, dic molt bé, la llengua comú ja la triarem, però la nostra és aquesta, i així en esta llengua viu la nostra història, els nostres personatges i la nostra forma particular de ser. Si perdem la llengua, perdem allò que som. I tant que sí, tota la raó, Toni. Toni, fem una parada, si et sembla bé. Correcte. I descansem. Molt bé. Mentre sentim la veu inconfusible de la cantant israeliana Noa. Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Be as close as you remember from before. Now that you're out there on your own, remember what is real and what we dream is love alone. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited prize we'll forget about our sorrow and think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. Think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. There's still another game to play, and life is beautiful that way. Són les 10:38 de la nit. Estem de tornada. Us recorde que en l'edició d'avui de Paraules en Silenci comptem a la companyia de l'escriptor de Xàtiva, Toni Cucarella. Toni, què et sembla si a partir d'ara parlem un poc de la teua trajectòria com a escriptor? Parlem-ne. Corregis-me si m'equivoque. He comptat avui
mentre preparava el guió, que has rebut un total de 7 premis literaris. 7. Alguns juvenils, el Premi Andròmina, el Ciutat de Badalona, 2 vegades el Premi de la Crítica dels Escriptors. Sí, bé, alguns no m'he presentat i els he guanyat, que són el Samaruc, que possiblement siga dels que estic més pagat, perquè precisament per això, perquè no m'he presentat, igual que el de la Premi de la Crítica dels Escriptors. Vaja, que si comences, diríem, a entrar per la porta gran en el món de la literatura valenciana. Crònica de fets gloriosos, en 1981. Sí, va ser... 22 anys tenies, no? 22 anys, un llibre de relats molt, molt estranys. Crec que encara serien moderns, crec, honestament. Crec que encara serien moderns. Està publicat, aquest llibre? Era una publicació de l'Ajuntament d'Alberic. Va quedar, suposa que ja no quedaran ni exemplars. M'imagine. Els que l'hauran mantingut per casa i que no l'hauran tirat al fem. Veig que hi ha algun gènere literari que se t'hagi resistit? Molts gèneres, des de l'eròtic, que ha sigut un gènere que no m'ha agradat mai. No sé, si les històries d'amor tampoc no m'ha agradat mai, com a tals, no? Com a gèneres, però no ho sé. Per a mi el gènere és bàsicament la novel·la negra. Això és la novel·la de gènere. I en una ocasió vaig fer una paròdia, però una paròdia tampoc seria paròdia, seria perquè no pretenia fer una novel·la negra, sinó una pel·lícula de cine negre. Va ser el Bogart en Bogart, del qual al final de tot va ser un llibre que va marcar, diguem, la desavinença amb Miquel Alzueta, editor de columna. Ah, sí? Perquè ell volia fer una cosa, jo volia fer una... Ja havia començat abans, però en fi, allò va ser ja realment el punt principal d'inflexió. Bogart en Bogart. Bogart en Bogart. Sí. Vaig haver de canviar moltes coses i al final... Suposa el tancament d'un cicle amb columna. No, el cicle es tanca definitivament amb en l'última paraula, encara que després encara vaig publicar amb ells gràcies a que tenien una persona en la direcció editorial, que era l'Ester Baseiria, que en fi, que confiava molt en mi, i al final, amb una novel·la que havia pegat, havia tingut molt mala sort en els premis, va decidir publicar-la a pèl, com aquell que diu, i per així ja es va veure que ja no tenia res a fer amb columna. Veig que en la teua llista d'obres publicades la primera és el recull de contes, no? Que guanya el Samaruc, no? el Rafael Comenge d'Alberic, Crònica de fets gloriosos. Sí. I després te'n vas a la poesia i publiques a l'any següent Concert en no major. Com és això? Tot això és una trampa. Sí? Jo sóc un impostor, com a poeta sóc un impostor. Jo realment el que passava, quan jo vaig començar a escriure realment amb una certa intenció literària, òbviament vaig començar a escriure en castellà, perquè el valencià a la nostra època estava prohibit, i jo, encara que havia anat a escola més als 14 anys, òbviament només tenia formació en espanyol, però quan començava a escriure m'adonava que els meus personatges, la meva manera de treballar el relat no era en castellà. Podia haver llegit molt en castellà, però els meus personatges no parlaven en castellà, el meu món no s'expressava en castellà, i per tant vaig començar a aprendre a escriure en valencià, i la poesia, quan començava a aprendre l'idioma, me permetia amagar els meus defectes, la meva manca de fluidesa, la meva por a utilitzar la llengua. No sabia exactament si aquella o aquella altra paraula eren correctes o no correctes. Al final la confiança diu, són correctes perquè jo ho dic, perquè s'ha acabat, és el meu llenguatge. Però en fi, en aquell moment que vas tentejant, no estàs segur de les coses, estàs aprenent. La poesia era una bona manera, diguem-ne, d'amagar i si encara, diguem,
falta de domini de l'idioma, perquè jo volia ser narrador, perquè de fet molts dels meus poemes eren allò que en diuen microcontes en molts casos, no? Però quan ja vaig començar a soltar-me, a agafar confiança en la llengua, vaig abandonar completament la poesia, perquè no era el meu mitjà, i ja te dic, me trobava impostor, imposava veus que no eren la meua. Jo la meua veu era narrativa. La narrativa, ahí et trobes com un peix en l'aigua. Efectivament. I mira, precisament fa 10 anys els Premis Octubre que es concedixen, es lliuren aquesta setmana. Sí. Guanyes l'Andròmina, Sí. amb una novel·la excel·lent. Quina lenta agonia, la dels ametlers perduts. Et diu alguna cosa aquest títol que et fa recordar ara? Que fa recordar que jo esperava més del ressò de la novel·la. Curiosament és una novel·la que tot el món que la llegirà diu que és una gran novel·la, i jo pensava que m'obriria moltes portes, però curiosament s'ha quedat amb els lectors la valoren moltíssim. S'han venut més de 10.000 exemplars o 10.000, i allà on vaig sempre la gent recorda aquesta novel·la, però no ha fet el forat públic que pensava jo que faria. Pot ser perquè el nostre país no és un país massa normal, però bé, no. M'interessa també molt el parer dels lectors, no? Com ells diuen, escrigit aquesta novel·la i m'ha encantat. Realment és una novel·la, com parlàvem des de la llengua, no? La lenta agonia és la de l'idioma, no? Perquè realment tot allò que té aquella novel·la, que és aparentment real, que són els personatges, la història, la postguerra i la guerra, tot això és inventat, tot això forma part de la fabulació de l'escriptor, i tanmateix tot allò que forma part del món màgic, tots els relats, tota la fraseologia, tots els personatges sobrenaturals, tota la màgia que apareix en la història, això no m'ho he inventat, això forma part de l'imaginari col·lectiu valencià, un treball d'anar recuperant, que és la tassonar, com la gent feia sortilegis la nit de Sant Joan per a saber si es casaria amb un home ric o es casaria amb un home pobre. Tot això ho anar recopilant en el carrer. La gent ho contava quan la llengua vivia, era la llengua del carrer, del nostre carrer. La gent necessitava, només sabia expressar-se en aquella llengua, i òbviament tot un món cultural flotava cada volta, sorgia cada volta que la gent parlava, no? Tota aquesta novel·la té aquesta cosa especial. Realment tot allò que és aparentment inventat és l'única cosa que és real. Que és real. Fem una pausa de nou, Toni, i després d'escoltar un tango tornarem per a parlar de ple, de dones d'aigua, homes de fang. Embogit per la tristesa, et recordo i classifico en la meva vida pari una bona dona, i però la teva presència cara va enriquir la meva vida, va ser conseqüent i bona, i jo sé que m'estimaves com mai estimat havies, com no estimaràs de nou. Va començar el joc de nuvis quan tu, pobreta xavala, esquivaves la pobresa en una vella pensió. Avui ets una senyora, la vida et somriu i et tenta, les peles d'aquell imbècil les tires per la finestra, com el gat juga amb la rata, sempre el fas ballar el teu so. Avui tens la closca plena d'il·lusions i de rampoines, t'han enganxat les donasses amb els seus jocs de saló. La partida entre magnates plena de tentacions o boges, on triomfen i claudiquen les amigues pretensioses. Se t'ha ficat molt a dintre i ja t'ha fet malbé el cor. Res no tinc per què agrair-te en paus i deute pagada, ja no m'importa el que feies, el que fas ni el que faràs.
Els favors que he pogut rebre ja són història tancada, i si una petita cosa hagués quedat oblidada en el compte de l'imbècil que tu tens, la sumaràs. Mentrestant les teves dèries, pobres dèries passatgeres, que facin llarga la llista de riqueses i plaer. Que el ricatxo que et camela tingui peles duraderes, que no t'enxampin els homes que et volen robar les teves, que diguin per senyalar-te és una dona de bé. I demà quan tu ja siguis despintat moble de fira i no et quedin esperances en el teu cor de cartó, si necessites ajuda, consell d'una veu amiga, recorda que jo existeixo, que haig de jugar-me la vida per ajudar-te en el que pugui quan arribi l'ocasió. Així estem de nou, quan falten 10 minuts per arribar a les 11 de la nit. Espere que estigueu gaudint de la ràdio viva i en directe. És el moment de paraules en silenci. Toni, ha arribat el moment. Ha arribat l'hora de parlar de dones d'aigua, homes de fang. Quan comences a escriure aquesta rondalla? Perquè tu mateixa ho has dit, estem parlant d'una rondalla ambientada a Xàtiva i als seus voltants. Sí, realment és una col·laboració amb un grup de teatre Amuntavall de Xàtiva, que em van demanar un text per a treballar-lo ells. És un grup que té una sola actriu i els músics, i la seva idea era fer-li una música, diguem una banda sonora al relat, que havia de ser interpretat o llegit o dramatitzat per l'actriu, no? Un teatre, en principi allò que diu teatre pobre, no? Teatre de pocs recursos. I jo vaig fer un relat després de parlar amb ells, que els interessava de quina manera buscar un text que ells pogueren treballar bé, i vaig saber que la millor fórmula era una rondalla. És a dir, si algú ha de llegir, ha de contar una història, no vaig a fer un monòleg, sinó construir una història per a este personatge, per a este actor. Perdona, ho he vist en algun lloc o m'equivoque? Este grup de teatre actua esta setmana al Micalet. Actua esta setmana al Micalet. I representa obra. El text que vaig escriure per a ells. L'obra s'havia presentat ja a Xàtives en 2 ocasions, bon èxit de públic, possiblement perquè jugàvem en casa. Però quan eixia la gent del teatre em demanava pel text. On puc trobar el text? I jo deia, no hi ha text, l'he fet ex-professor per a la gent del grup, i això me va animar, diguem-ne, a fer un text més ampliat, no massa ampliat, perquè després tindria algunes dificultats per a fer-lo. Però, en fi, la idea era això, construir una rondalla que realment per al grup de teatre funcionava com a tal. El que passa és que quan vam veure el text, fer un muntatge teatral molt més complex del que havíem pensat al principi, això ja és la seva decisió, no? Però la idea era aquesta, una història amb elements màgics i amb elements reals, tots combinats, i té més sentit de rondalla en la mesura que utilitza un personatge de la nostra tradició màgica, una dona d'aigua o encantada. D'això anem a parlar ara, del títol. Anem a començar pel títol. Dones d'aigua, homes de fang. Pots aclarir qui són els uns i els altres? Elles són els personatges màgics.
Una dona d'aigua és un ésser fantàstic que, segons la nostra tradició, viu en llocs d'aigua, balmes, rius, barrancs. A nosaltres ens arriba a través de l'Encantada. El barranc de l'Encantada, que hi ha a la Vall de la Gallinera, ve precisament d'estos personatges. La tradició que jo conec de Xàtiva ens deia ja que... Ja passaré jo un text que m'han passat de tradició ancestral que fa referència al barranc de l'Encantada, perquè sé que t'agrada tot això. Sí, jo recuperé molta matèria tradicional. Doncs bé, l'Encantada, segons ens comentaven quan érem xiquets, era una dona bellíssima, com apareix també, el diu la novel·la, de cabells rossos i ulls verds, que s'apareixia als homes a la vora dels rius per un barranc i els oferia un tresor, o el tresor o ella. L'home, clar, endut per la cobdícia, sempre triava el tresor i triava malament, perquè aleshores l'Encantada amb el tresor desapareixia. Nosaltres sempre pensàvem, a mi quan se m'aparega l'Encantada la triaré a ella i així m'hi quedaré amb l'Encantada, que és guapíssima amb el tresor, però curiosament no se'ns apareixia mai. Sempre s'apareixia als qui no coneixien la història. El temps en dones d'aigua, homes de fang, és un temps d'horror, és un temps de por, de repressió, de misèria, però també, Toni, és un temps de lluita i de valentia. Ha aguantat molt la gent que ha passat la postguerra, molt. I queda sempre allò que diuen que la realitat supera la ficció. Quan t'explica realment la gent que va viure aquell temps, el que va patir, penses, potser si escrivira tot això, no sé si la gent escriuria que hi havia tanta crueltat, hi havia tanta inhumanitat per part dels vencedors i quanta capacitat de resistència per part dels vençuts, que és la idea de la novel·la, no? A mi em trenca el cor un personatge, Angeliu, no m'espere el bombardeig colp que pega al final, però ahir, colpidor, ese moment de la novel·la, quan arribes ahí no t'esperes què passa. No ho expliquem tampoc, el que s'ho troba el lector. Sí. I ahir juga amb uns elements, evidentment, a part de l'històric, la repressió, que és idèntica a tots els pobles. Quan parlem de la guerra, el bombardeig de Xàtiva, la repressió, dius, situem el moment històric en la nostra guerra, però les guerres són tot arreu igual. Les situacions són igual, un bombardeig sobre la població civil és igual així que el que pugui haver a Síria en aquests moments. La repressió que exerceixen els vencedors sobre els vençuts és igual aquella que aquesta. Vull dir, això forma part de la part més noble de l'ésser humà, de resistir la injustícia, però també de la part més fosca, més inhumana de l'ésser humà, més cruel, de veure com s'acarnissa sobre els altres éssers humans indefensos. Una última pregunta. Es diuen que ens acostem ja a la fi. El narrador sempre em fixa molt en el personatge que ens conta el relat. Millor dit, la narradora. Aurora. Una dona d'aigua. Efectivament, jo, Aurora, dona d'aigua. Entrava a joc també perquè, òbviament, l'actiu del grup de teatre havia de fer-li el text per a ella. Ara jo crec que està molt ben trobat, al meu entendre, el personatge, la veu, que en alguns moments té un cert to poètic també, volgut, el text és curt i a vegades quan sintetitzes molts texts sempre pots jugar un poc amb un element poètic. Toni, ha estat un plaer, ha estat tot un plaer. Gràcies. Compartir aquest espai de ràdio amb tu. Espere que tornes algun dia. Sempre tindran les portes obertes de paraules en silenci. Gràcies de nou i espero tornar. I malauradament ja no tenim temps per a més. Com sempre, aquesta hora se'ns ha fet molt curta i ara és el moment de dir adeu. Que passeu molt bona nit. Us desitge molta salut i sobretot que sigueu feliços. Quedem el pròxim dimarts, ací, a la mateixa hora,
en una nova edició de Paraules en Silenci.